Hola a tots, soc el Pau i benvinguts a aquest vídeo on aprendrem a trobar la fracció irreductible utilitzant factorització. En el vídeo anterior ho vam aprendre a fer per un altre mètode que és una mica ambigu. No sempre arribem a la solució o hem de provar moltes coses per trobar la solució. Amb aquest mètode sempre ens garanteix que arribarem a la solució, a la fracció irreductible, d'acord? Us explicaré com fer-lo amb un exemple. Imagina't que tens la fracció 240 entre 360 i vols trobar la fracció irreductible. Amb el mètode de la factorització el que farem és factoritzar els dos nombres, el 240 i el 360. Recordo que per factoritzar un nombre fem la ratlla aquí i l'anem dividint només entre nombres primers, entre el 2, el 3, el 5, el 7, l'11, el 13... Aquí t'he ficat alguns criteris de divisibilitat per saber si és o no és divisible entre 2, entre 3 i entre 5. El 240, com que és parell, el divideixo entre 2 i dona 120. El 120, com que és parell, el divideixo entre 2 i em dona 60. Segueix sent parell 2 i me dona 30. Segueix sent parell 2 i me dona 15. Ara ja no és parell, però el 15 és divisible entre 3, d'acord? Com que el 15 és divisible entre 3, fico un 3 i 15 entre 3 és 5. I el 5 és divisible entre 5, un altre nombre primer, i he acabat, d'acord? Aleshores, el 240 expressat amb nombres primers és 2 per 2 per 2 per 2 per 3 per 5. Si fem aquesta multiplicació ens donarà 240, d'acord? I el 360 com seria? Doncs el 360 és divisible entre 2. També és divisible entre 3, però jo sempre vaig del petit al gran, del 2, el 3, el 5, el 7, d'acord? També ho pots fer desendreçat, però igual et lia una mica. 360 entre 2 és 180. Segueixo dividint entre 2, 90, entre 2, 45... I ara el 45 ja no és divisible entre 2, però fixa-t'hi, la suma de les xifres del 45, 4 més 5 és 9. Si la suma de les xifres d'un nombre és divisible entre 3, el nombre també és divisible entre 3. Per tant, 4 més 5, 9, com que és divisible entre 3, el 9, el 45 també és divisible entre 3. I 45 entre 3 me dona 15. Torno, 15 entre 3, 5, i 5 entre 5, 1, i acaba la factorització. Primer pas, factoritzo els nombres en primers. Segon pas, escric la factorització aquí dalt. En lloc d'escriure 240, l'escric multiplicant els nombres primers. 2 per 2 per 2 per 2 per 3 per 5. Igual ho escriviu en potències, però jo ho faré així perquè crec que s'entén millor. I el 360 és 2 per 2 per 2 per 3 per 3 per 5. També ho escric aquí. I quan ja tinc tots els números escrits a dalt i a baix, què faig? Tatxo. En mates, si en una fracció tenim un número multiplicant tot el numerador i un número multiplicant tot el denominador i són iguals a dalt i a baix, puc anar tatxant parelles al numerador i al denominador, d'acord? Per tant, aquí puc tatxar aquest 2 amb aquest 2, un 2 amb un 2, un 2 amb un 2, i aquest 2 ja no el puc tatxar. Per què? Perquè no hi ha cap més 2 a baix per aparellar-lo. De 3os, puc tatxar un 3 amb un 3 i puc tatxar un 5 amb un 5. I què em queda aquí al final? Me queda un 2 i me queda un 3, d'acord? Per tant, jo aquí ficaré 2 terços. Altres coses que us poden passar, que us quedin un número multiplicant-se dalt, per exemple, que us quedi un 2 per 7, m'invento. Doncs ficaríeu aquí un 14, val? 2 per 7, 14. O si se us tatxa tot a dalt o se us tatxa tot a baix, què queda? Queda un 1, d'acord? Perquè jo puc ficar 1 per qualsevol cosa i no m'ho canvia, no? Si jo aquí hagués ficat 1 per tot això, no me canviaria el número i ho podria tatxar tot i se'n mantindria a l'1. Ara ho veurem amb uns exemples, d'acord? Farem 4 exemples i després et deixaré uns exercicis perquè facis tu. Ara resoldrem aquests 3 exercicis. Et recomano que els facis tu sol o sol a casa i després anem amb les solucions. Pausa el vídeo, pausat, i anem amb les solucions, val? En el primer, 56 dotzens, factoritzo el 56 i factoritzo el 12. El 56 factoritzat és divisible entre 2, 56 entre 2 és 28, que és divisible entre 2, entre 14, 2, me dona 7, i el 7 ja és primer, i he acabat. Anem amb el següent, amb el 12. El 12 és divisible entre 2, i me dona 6, entre 2 i me dona 3, i entre 3, i arribem a l'1, d'acord? Aleshores, en lloc de 56 escriuré 2 per 2 per 2 per 7. I a baix, en lloc de 12 escriuré 2 per 2 per 3. I ara vaig a tatxar. Què tinc en comú a dalt i a baix? Tinc un 2 que puc tatxar, un altre 2 que puc tatxar, i ara ja no puc tatxar res més, perquè a dalt només tinc 2os i 7s i a baix només tinc 3os. Per tant, la fracció irreductible hauré de fer això que havíem dit abans, aquest 2 per 7. La fracció irreductible serà 14 terços. Aquesta és la meva fracció irreductible.
Anem a pel segon. 18 entre 102. Doncs factoritzo el 18 i factoritzaré el 102. Començo amb el 18. És entre 2 i dona 9, i entre 3 i dona 3, i entre 3 i dona 1. Ja tinc els 18 factoritzats. Anem a fer el 102. El 102, com el factoritzaré? 102 és parell, per tant és divisible entre 2. I 102 entre 2 me dona 51. El 51 és divisible entre 3? Sí, no? Perquè 5 més 1 és 6 i el 6 és divisible entre 3. Per tant, 51 és divisible entre 3. I 51 entre 3 me donarà 17. I ara en surt un 17 i ens estressem una mica. Per què? Perquè quin número és divisible entre 17? Doncs no és ni el 2, ni el 3, ni el 5, ni el 7, ni l'11, ni el 13... Què passa? Que el 17 és un número primer, d'acord? I aleshores, aquí, com que estem factoritzant a números primers, hem de ficar un 17. Jo entenc que el 17 és un número gran, vale? I se'ns fa raro aquí tindre 2, 3 i 17, però si és un número primer, l'hem d'incloure, vale? Pobre 17, no el marginem. Aquí, el 18 factoritzat serà 2 per 3 per 3. I a baix, el 102 factoritzat serà 2 per 3 per 7. Quan tatxo una parella de dosos i una parella de tresos. I al final què me queda? Doncs només me queda 3 setens. I anem amb l'últim, 84 dotzens. Factoritzo el 84 i factoritzo el 12. El 84 és parell, és divisible entre 2 i em dona 42. Segueix sent parell, divideixo entre 2 i me dona 21. El 21, si us sabeu la taula del 3, sabeu que és divisible entre 3 i em dona 7, que ja és parell. Per tant, ficaré un 7 i un 1. I el 12 és divisible entre 2, que dona 6, entre 2, que dona 3, i el 3 ja hem acabat. Per tant, el 84 és 2 per 2 per 3 per 7. I el 12 és 2 per 2 per 3. I mireu què passa aquí quan vaig a tatxar. Se'm tatxen els dosos, se'm tatxen els tresos, i només me queda un 7 a dalt. Què faig quan he tatxat tot? Doncs fico un 1. Si se m'hagués tatxat tot a dalt, ficaria un 1. Si se m'ha tatxat tot a baix, fico un 1 a baix. Me queda 7 entre 1, d'acord? I ara us n'adoneu que quan és a baix no cal ficar aquest partit per 1, perquè 7 entre 1 no ho he d'expressar com una fracció. 7 entre 1 és 7, d'acord? Què vol dir això? Que si a la calculadora faig 84 entre 12, me dona 7. Això i això és el mateix número. I això està tot pel vídeo d'avui. Si vols seguir practicant, et deixo aquí 4 exercicis més amb les seves solucions perquè ho puguis fer. Si el vídeo t'ha estat d'ajuda, t'agrairia moltíssim un m'agrada i que et subscriguis per no perdre cap vídeo. I si tens algun amic o amiga que està una mica ratllat amb les fraccions irreductibles no me surten, que li facis arribar aquest vídeo que segur que l'ajudes. Moltes gràcies i fins la propera. Adeu!